Aquest 1 de maig no ens podrem mobilitzar al carrer, però les nostres reivindicacions seran presents a totes les llars, a totes les empreses, mitjançant les xarxes socials. Salut i treball. Cal mantenir la salut i el treball de la gent treballadora. Aquest 1 de maig, tu ets 1 de maig, jo sóc 1 de maig, tota la classe treballadora som 1 de maig. Manifestem-nos a la manifestació virtual del 1 de maig.